Aquesta nova marxa, que és la tercera que farem, respon a la necessitat de que redueixin la zona de baixes emissions a Manresa, donat que, ja ho hem dit, tornem a repetir, no?, que el seu perímetre és molt, molt gran, no? És un radi de 3 a 9 quilòmetres, no?, que considerem, evidentment, que és totalment innecessari. Aquesta part de la població que ens sentim greument afectats, no?, doncs entenem que és un despropòsit aquesta zona tan àmplia, no? En una ciutat com a Manresa, on la qualitat de l'aire és òptima, no tenim una mala qualitat de l'aire, no és una ciutat portuària ni aeroportuària, vull dir, no tenim vaixells, no tenim aeroports, no? I és una ciutat, de fet, el pla urbanístic de Manresa, no?, que això està penjat a la pàgina web de l'Ajuntament, no?, ells també, una mica donen a entendre que ciutat és una Manresa amb una qualitat d'aire òptima, no?, per les seves zones verdes i que té pulmons naturals, no? Doncs precisament per això també entenem que els 4 quilòmetres vora de la zona de baixes emissions és un despropòsit, perquè si ja per ells parteixen d'aquesta premissa, no?, doncs no entenem que sigui tan àmplia, no? D'altres ciutats, no?, de Catalunya, on sí que tenen uns alts índexs de contaminació ambiental, no?, la seva zona és molt, molt, molt més reduïda, no? I de fet això, ja ho hem dit, no?, tornem a repetir, ja se sap, no?, vull dir que això és una llei que ve del Gobierno de España, no?, del Ministerio de Transición Ecológica, no?, i que els ajuntaments estan obligats, no?, per llei a posar zona de baixes emissions, però també poden decidir el perímetre d'aquesta zona, i Manresa, doncs evidentment el perímetre és massa gran, ens perjudica greument a la població de Manresa, als pobles del voltant. Manresa, doncs, és capital de comarca i està greument afectada, i si això segueix així, amb aquesta zona de baixes emissions, amb aquestes magnituds, no?, doncs la gent ja no entrarà, ja no vindrà.